Darrere d'una indústria que s'ha reinventat, d'infraestructures que han obert camí i d'empreses que competeixen a escala global, hi ha hagut una força compartida, Avançsa, un instrument destacat de col·laboració público-privada en l'ecosistema empresarial català. Des de 1985, Avançsa ha estat al costat de la indústria, acompanyant la transformació de sectors tradicionals i augmentant-ne la competitivitat. Ha estat present en moments clau, ha donat suport a empreses que avui són referents i ha contribuït a enfortir un teixit industrial divers, arrelat al territori i amb vocació de futur. Aquest camí no s'ha fet sol. El lideratge de l'empresa privada a Catalunya ha estat essencial. Ha sabut arriscar, evolucionar i apostar pel país. I Avançsa hi ha estat sempre, facilitant les condicions perquè els projectes poguessin créixer i prosperar. Fruit d'aquest esforç conjunt, els sectors emergents avui transformen l'economia i la societat catalanes. La indústria 4.0 està revolucionant els sistemes de producció amb la digitalització i l'automatització intel·ligent i connectada. Les ciències de la vida i la salut ho fan amb una aposta clara per la biotecnologia i la innovació mèdica. L'energia verda i les tecnologies netes fomenten un model més sostenible i descarbonitzat. La mobilitat avançada i l'aeroespacial aporten solucions intel·ligents i d'alt valor afegit, i les indústries de base científica i tecnològica obren nous horitzons en camps com la intel·ligència artificial, la computació quàntica, la fotònica o els materials avançats. En aquest context, Avançsa esdevé un soci estratègic i un aliat de llarg recorregut. Durant aquests 40 anys hem promogut el creixement, hem reforçat la confiança entre el sector públic i el privat i hem contribuït a fer de Catalunya un país més fort, pioner i competitiu. I ho continuarà sent perquè tenim indústria, talent, lideratge i projectes en futur. Avançsa.